Bé, molt bon dia i benvinguts. Disculpeu per l'endarreriment. Benvinguts en nom de Nova Economia Fòrum i d'Assistència Sanitària de Red Elèctrica i el Grup Santander. Gràcies per la vostra presència a la xerrada col·loqui d'avui. Gràcies al ponent, a l'Ernest Urtasun, candidat d'iniciativa a les europees. Els habituals ja sabeu com funciona. Primer hi ha una exposició del ponent i seguidament posem en marxa el col·loqui, que teniu uns paperets que podeu fer les vostres preguntes, omplir-los i us aniran recollint. Bé, només dir que aixequeu la mà en tot cas i us vindran a recollir el paperet. La Maria Subirats, que és catedràtica de Sociologia de l'Autònoma, és l'encarregada de fer-nos el semblant, de fer-nos la presentació de l'Ernest. Endavant. Gràcies. Bon dia a tothom i gràcies de ser aquí. Mireu, la veritat és que presentar l'Ernest Urtasun per mi avui és un plaer i una satisfacció. Sobretot perquè penso que estic presentant un candidat al qual no solament el votarem per votar contra algú altre, perquè no surti algú, que és com molt sovint ara es vota, sinó que el podem votar amb plena consciència de que ens representarà a Europa i farà allò que necessitem que es faci a Europa. Perdoneu. Aquests dies, veient la campanya, m'he recordat d'una anècdota personal. L'any 84, quan encara no estàvem a Europa, vaja, a Europa sí, però a la Unió Europea, i s'estava preparant l'entrada, vaig formar part d'un grup de 100 dones convidades a visitar diferents països de la Unió Europea i convidades per associacions de dones per explicar-nos què era la Unió Europea, com estava en el seu país, etc. Bé, la majoria de les que en formaven part ja havíem estat a Europa, fins i tot hi havíem viscut algunes de nosaltres. Per tant, no era Europa el que realment era nou ni era una sorpresa. Però, en canvi, recordo l'absolut entusiasme que ens dominava. Per què? Doncs perquè teníem la sensació que per fi era com si haguéssim arribat a casa, a una mena de casa pairal, a un bon port en el qual ja estàvem segures que no podíem tornar-nos a trobar amb els desastres que havien estat tan freqüents en la nostra història d'Espanya. Aquella sensació, que recordo perfectament, que era aquesta d'estar a recer, d'alguna manera, dominava en aquell moment a la població a Espanya. 30 anys després, aquella sensació s'ha anat a l'altre extrem. Tinc la impressió que no solament no ens trobem amb una Unió Europea en la qual puguem pensar que és casa nostra, que ens protegeix, que estem a recer, sinó que al revés, la sensació que ens està predominant és la sensació que s'ha convertit en un instrument més d'opressió, en un instrument més de limitar les llibertats, sobretot, podríem dir, imposar els interessos del gran capital, d'anar conduint cap a una mena de decadència d'Europa, i tot això en un moment en el qual crec que necessitem més que mai la Unió Europea, perquè els fenòmens de la globalització ens indiquen que el món s'està organitzant d'una manera molt diferent, que s'està organitzant molt ràpidament d'una manera diferent i que la Unió Europea és absolutament necessària pels països que en formem part per poder tenir un mínim d'entrada i de veu en aquest concert global. De manera que estem en una situació en què necessitem més que mai Europa, però necessitem una Europa diferent de la que s'ha anat construint en aquests darrers anys, en la qual veiem moltes esquerdes i en la qual van apareixent cada dia més esquerdes, perquè ho veiem amb alguns dels partits que es presenten, no equips, sinó en altres llocs, però que realment fins i tot la desaparició o el trencament d'Europa és una cosa que està en l'horitzó o que podria ser possible. Bé, davant d'això, a mi em sembla que necessitem una nova generació d'homes i dones polítics que inventin
l'Europa que volíem, l'Europa que vam somiar fa 30 anys, que malauradament no és la d'aquest moment, però que necessitem desesperadament. Per tant, que necessitem que algú s'hi posi a fons i que reconstrueixi, podríem dir, aquell somni. I el reconstrueixi d'una manera diferent, perquè la manera d'avui ha de ser diferent, donat que els canvis són molts. En aquest sentit, com us deia al començament, presentar a l'Ernest per mi és una garantia. És una garantia que ho faràs bé i que faràs això, no perquè ho digui jo, sinó perquè crec que és una necessitat molt viscuda. Repassant el currículum de l'Ernest, he vist que té 3 característiques que em semblen fonamentals per aquest tipus de feina. En primer lloc, l'Ernest, i crec que és potser l'element fonamental, és un militant, podríem dir, de base, d'aquells que són militants perquè ho senten, no dels que van a un partit a veure si fan una carrera personal. Per què dic això? Doncs perquè a 15 anys ja va començar a militar a Iniciativa, no? A les joventuts. A les joventuts. Per tant, vol dir algú que a 15 anys ningú es planteja ser militant per poder fer carrera. Això està clar. I possiblement, si s'ho plantegen, no van a Iniciativa, que ja està clar que no era pas fàcil, no? Per tant, a 15 anys vol dir que es va plantejar contribuir a la societat, contribuir a canviar-la a través del món de la política, i s'hi va posar. I els que alguna vegada hem estat militants sabem que això vol dir una entrega total, és a dir, no tens ni hores, ni gairebé vida personal. Bé, no sé com va ser la teva vida als 15 anys, espero que et deixés temps per altres coses, però de tota manera és evident que la vida militant és una vida molt intensa i que a la vegada és l'arrel bàsica de la que pot sorgir un gran polític, algú que verdaderament sent aquesta vocació. Però, esclar, no n'hi ha prou amb la militància, això també ho sabem. El món és molt complicat i en aquest moment es necessita preparació, molta preparació. I penso que l'Ernest té una preparació molt adequada. Per què? Doncs perquè, bé, ell es va llicenciar en Econòmiques a l'Autònoma, després va fer un màster de Relacions Internacionals a la Universitat de Barcelona i després s'ha fet diplomàtic. 3 característiques que em semblen realment molt bones, podríem dir, o molt adequades per treballar a la Unió Europea. Hi va haver una època que per ser un líder calia ser un guerrer. Els grans reis de l'edat antiga o de l'edat medieval eren aquells que podien conduir els seus pobles, els seus exèrcits, etc. Després hi ha hagut una etapa en què els advocats, les lleis. Bé, sembla que tot això ha quedat enrere, potser per sort, en el cas dels guerrers, però ara la guerra és econòmica. Ara les formes de dominació i d'opressió passen bàsicament avui a través de mecanismes econòmics. Per tant, algú que es vulgui posar a dirigir necessita conèixer bé els mecanismes de l'economia. També és veritat que de quina economia, perquè ara mateix estem veient que molts estudiants d'economia del món estan dient que l'economia que els ensenyen a les seves facultats no és precisament suficient, ni la que volen ni la que convé. Però bé, diguéssim, com a mínim, haver passat per una facultat d'Econòmiques et dona el coneixement d'un conjunt de mecanismes bàsics. També haver treballat en el món internacional. El món de les institucions és bàsic. Diguéssim, la meva generació, clar, la del franquisme, ens vam creure que n'hi havia prou amb estar al carrer, i estar a les empreses, i estar a les escoles, i fins al moment que tot plegat ens va portar a haver d'entrar a les institucions i llavors ens vam donar compte que no en sabíem gens. Jo crec que la vostra generació almenys això ja ho té clar. És a dir, una cosa és l'empenta, una cosa és les demandes, una cosa és la gent, tot això és absolutament necessari per la política, però la política avui es fa i s'ha de fer des de les institucions. Per tant, necessitem persones que coneguin les institucions. I aquest és també el cas de l'Ernest, és a dir, l'Ernest ha estat a diferents... Em va sorprendre al veure el teu currículum, que ja et vas presentar
a l'Ajuntament de Barcelona el 2003, el 2007, el 2004, estaves amb el Ricard, el 2004 et vas presentar a les eleccions europees, és a dir, una voluntat, podríem dir, de ser-hi i de treballar i d'estar a les institucions que em sembla admirable. De manera que, bé, ara suposo que per fi hi podrà ser de ple dret i ho aconseguirà. I també, podríem dir, a l'haver treballat amb el Raül Romeva molt temps en l'etapa en què, ara no recordo els anys, del 4 al 2008, el 2004 al 2008, vol dir que li dona un coneixement de la Unió Europea. La Unió Europea és molt complicada, jo només hi vaig treure el nas molt poquet temps i vaig trobar que era complicadíssima. És un món en què no hi pots anar només amb ganes i bona fe. També has de conèixer les cordetes que cal estirar, perquè si no realment és complicada. De manera que, com us deia, penso que tenim un gran candidat, penso que tenim un candidat al que podem votar amb tota tranquil·litat, que farà tot això que necessitem que faci, han de canviar el rumb de la Unió Europea i espero que molts èxits i que després vinguis i ens ho expliquis. Perquè una de les coses que també passa és que votem persones, votem partits i després s'acaba i no sabem massa què ha passat. Només sabem a grans trets, fracassos o les coses que han fet soroll, que moltes vegades no són pas les més interessants, i en canvi no sabem què ha passat. Jo recordo que en algun dels càrrecs que vaig estar sempre vaig pensar que després algú em demanaria comptes i podria explicar per què ho vaig fer d'aquella manera. No, després ningú et demana comptes. Però és que potser ha de ser iniciativa dels polítics el que després vagin i s'expliquin. I expliquin què ha passat i per què ha passat. I penso que això faria que sentíssim més que no sou algú que enviem lluny, sinó que sou realment els nostres representants i que ens representeu realment. Molts èxits i tens la paraula. Gràcies. Moltes gràcies, Marina. En tot cas, podeu anar escrivint les vostres preguntes i ja us les aniran recollint, i així a última hora anirem per feina, com vulguis, Ernest. Bé, bon dia a tots i a totes. En primer lloc, agrair al Fòrum Europa l'haver convidat i haver-me donat l'oportunitat d'estar avui aquí amb tots i totes vosaltres, i també agrair la presència de molts amics, de l'Stuart Holland, que ens va acompanyar en la presentació que vam fer de la seva modesta proposició, que crec que és una de les coses que millor hem pogut defensar en aquesta campanya com una de les banderes que portarem en aquestes eleccions europees, i molts altres amics que avui ens acompanyen. Benvolgut Senén, gràcies també per haver vingut, la Lali Vintroi i molts companys d'iniciativa. Escolteu, jo avui voldria centrar la meva ponència explicant una mica com creiem nosaltres que les institucions europees haurien d'afrontar la gravíssima crisi social que viu en aquest moment el continent. Nosaltres, una de les qüestions que debatíem amb el professor Holland, amb en Galbraith, era com revertir una política econòmica que ha estat un autèntic fracàs en els darrers anys i com fer possible revertir el que està succeint en aquest moment, que és un autèntic procés històric des del nostre punt de vista, que és que estem desmuntant el 45. Estem desmuntant l'antifeixisme. Estem d'alguna manera en un moment històric en el qual, si després de la Segona Guerra Mundial vam construir l'estat del benestar, el benestar per tothom, per tots i cadascun dels ciutadans de la Unió Europea, bé, tret d'algunes excepcions, com va ser el nostre cas amb la nostra història particular, però sí en la història europea, a partir de l'any 45 es va construir un model de societat que jo crec que ara estem desmantellant. I per tant jo crec que una de les obligacions de l'esquerra en aquestes eleccions i en aquesta campanya és ser capaços de revertir aquesta situació i de tornar a imaginar un model de benestar, un model on tota la classe treballadora hi ha de tenir unes polítiques que l'afavoreixin i que la permetin tenir una vida digna. Que la Unió Europea deixi d'expulsar en aquests moments a tantíssima gent com està succeint. Les polítiques d'austeritat, les polítiques actuals, estan imposant un model de la desigualtat, un model que genera pobresa i que genera exclusió. I Catalunya, si m'ho permeteu i per aquí començaré, no és aliena a aquesta realitat. Actualment, vora 2 milions de persones es troben en risc de pobresa i d'aquests 300.000 són nens i nenes. La taxa de pobresa infantil creix de forma ininterrompuda des de l'inici de la crisi,
17,6% el 2008, el 29,4% el 2012, 12 punts. I això s'hi suma un augment vertiginós de la població que pateix privacions materials severes. Per altra banda, 240.000 famílies tenen tots els seus membres a l'atur i més de 95.000 d'aquestes són llars en aquests moments sense cap ingrés. Durant el 2012 es van ordenar 25.422 processos de desallotjament, que són 72 per dia, mentre segueixen havent-hi en aquests moments a casa nostra 80.000 pisos buits. I avui la realitat és que tothom pot caure en la pobresa. Tothom, ningú, està exclòs de caure en el pou de la pobresa. La classe mitja es converteix en classe baixa i la classe treballadora cau en la pobresa. Persones que mai haurien imaginat ser pobres, que es consideraven classe mitjana, es queden avui sense feina. Després perden la prestació, no poden pagar la hipoteca i perden o han perdut casa seva. Treballadors i treballadores que, tot i estar ocupats, tenen un salari massa baix per arribar avui a fi de mes. Per tant, nosaltres diem que cal dir ben alt i clar una evidència. Això no és només culpa de la crisi econòmica, és culpa de les polítiques dels governs actuals, dels que hi ha a casa nostra, del de Convergència, del PP, del que hi ha a la Unió Europea i en el conjunt dels països membres. Perquè en lloc d'enfortir la solidaritat i la redistribució de la riquesa, a sobre retallen els mecanismes per compensar les dificultats. A l'Estat, per exemple, l'atur i les pensions, és ben conegut. A Catalunya, la renda mínima d'inserció, les ajudes per fill a càrrec, les beques menjador i les escoles bressol, que tant denuncien en Joan Herrera i la Dolors Camats habitualment en el Parlament de Catalunya. L'austeritat s'ha aplicat a les classes mitges i treballadores. A les classes altes, en aquesta crisi, cap ni una. I aquí tenim el resultat. Més pobresa i més desigualtat. I aquesta és una pregunta que ens hem de fer ara que estem sortint de la crisi. Com volem sortir de la crisi? Volem sortir de la crisi amb aquests nivells de desigualtat i de pobresa? Aquesta és una de les grans qüestions dels nostres temps avui en dia. Podem suportar el nivell de desigualtat que està generant aquesta societat? Nosaltres creiem que no. Nosaltres creiem que després d'haver fet una política centrada en salvar els bancs, és hora de començar a salvar les persones. El rescat del sector financer ha sumat a l'estat espanyol entre 108.000 milions d'euros, i això són xifres del Tribunal de Cuentas, i els 130.000 milions d'euros com xifren altres economistes. Això és tot el que es gasta a Espanya en pensions en un any, o 4 vegades el que ens gastem, per exemple, en subsidis d'atur. Un problema compartit per tots els països de la Unió Europea, ja que en el període acabat del 2007 al 2012 les ajudes públiques en forma de capital han assolit la xifra de 673.000 milions d'euros, la qual cosa representa 5,5% del producte interior brut de la Unió Europea a 27. I aquestes ajudes públiques, gairebé la quarta part, es dona per perduda, el que suposa un augment acumulat del dèficit públic de l'1,2% del PIB, i algunes vegades fent-ho sense explicar-ho. Perquè ahir una de les coses que discutíem amb Stuart Holland és aquest decret del ministre de Guindos fet el mes de gener que ha regalat impostos futurs a les entitats financeres per valor de 40.000 milions d'euros i tots sabem que tot això no retornarà. I és una cosa que nosaltres hem de denunciar també en aquesta campanya. A cada català el rescat bancari li ha costat 3.000 euros. Aquest rescat va començar amb el PSOE, ha continuat amb el PP i sempre ha tingut el suport de Convergència i Unió. I a més, aquest rescat bancari s'ha fet sense cap condicionament. Nosaltres som l'únic país de la Unió Europea que ha donat diners públics a la banca i no ha posat ni una sola condició a la banca. Altres països, quan han donat diners a les entitats financeres per cobrir els forats als balanços, han exigit que aquests diners revertissin en crèdit a l'economia real. Aquí això no s'ha fet i tenim en aquests moments un gravíssim problema de que les empreses, per exemple, no tenen ni capacitat de tenir diners pel circulant ni per exemple, emprendre processos d'exportació. I a tot això, els indicadors de distribució personal de la renta confirmen que s'obre, com els deia, una escletxa entre els assalariats de Catalunya en la que es redueix el tram mitjà i s'incrementen les famílies que guanyen més i aquelles que guanyen menys, posant de manifest la inexistència de polítiques redistributives i l'avenç cap a un model dual de ciutadania, on els drets vindran determinats per la renda de les famílies. El 2012, el 20% dels catalans i les catalanes amb més recursos eren 6,5 vegades més rics que el 20% dels catalans més pobres, mentre que el 2005 aquest diferencial se situava tan sols en el 4,7. Però nosaltres volem reclamar, més enllà de denunciar aquesta situació, que hi ha un altre camí, i avui els hi volem proposar aquest altre camí. Un altre camí per recuperar l'Europa social. Un altre camí que situa els ingressos de les persones per sobre dels econòmics i que vetlla perquè la legislació aprovada no generi més exclusió, com hem tingut en aquests darrers anys, sinó que hi hagin reformes fiscals que permetin incrementar els recursos que es destinen als més vulnerables.
Només la intervenció directa en l'economia i una fiscalitat justa i progressiva que agravi més als bancs i a les grans empreses serà capaç de frenar aquest procés d'empobriment i de desigualtat que vivim. Per reduir les desigualtats calen polítiques d'esquerres i això depèn també i sobretot de les properes eleccions, perquè moltes de les coses que els estava explicant a l'inici d'aquesta ponència que els estic fent tenen molt a veure amb el marc pressupostari i fiscal que es decideix en aquests moments a la Unió Europea, de com actua el Banc Central Europeu i de com l'Ecofin estableix els calendaris de consolidació fiscal, per posar-los un exemple. Tot això ara mateix és determinant pels nivells de pobresa i de desigualtat que estem tenint a la nostra societat i, per tant, és per això que ens hi juguem moltíssimes coses. Per això nosaltres farem de la lluita contra la pobresa i les desigualtats en aquests propers 5 anys al Parlament Europeu una prioritat. Convergència i Unió i les dretes estatals i europees han fet una política que va contra la gent pobra. I Iniciativa es compromet a fer una política totalment diferent que tinguin la lluita contra les desigualtats al seu principal eix. I escolteu, ara que Catalunya es planteja un nou futur, la qüestió és la següent. Podem ser un país modern i avançat amb aquests nivells de pobresa i increment de les desigualtats? Nosaltres creiem francament que no. Votar a la dreta significa avui més retallades, més austeritat dogmàtica, insensibilitat social i menyspreu pel patiment. I la prioritat ha de ser atendre, en aquests moments, els qui més ho necessiten. No pot ser, i nosaltres trobem que és inacceptable, que no podem permetre que a la Catalunya del segle XXI hi hagi gent que passi gana, hi hagi gent que no tingui on dormir, hi hagi gent que passi fred a l'hivern perquè no pot pagar la despesa d'escalfar a casa seva, com molt bé ha denunciat la Laia Ortiz en aquests darrers anys en el Congrés dels Diputats i del qual la seva feina estem tots i tots orgullosos pel que ha fet. I per tant, jo crec que nosaltres davant d'aquestes eleccions volem reivindicar un autèntic pla de rescat social. Davant del pla de rescat de la banca que hem tingut en els darrers anys, necessitem un pla europeu de rescat social per ajudar a la gent pobra, per ajudar a la gent que avui ho passa malament. I escolteu, el projecte d'integració europea, que havia significat durant molts anys per tots i totes nosaltres avenç en matèria de drets i avenç en matèria de llibertats, molta gent a Europa havia cregut profundament en el projecte europeu perquè tenien els drets i les llibertats i el benestar al centre de les seves polítiques. I avui en dia, una Unió Europea que expulsa la gent, que la deixa fora d'una vida digna, és una Unió Europea que genera desafecció i que no construeix un futur. La Unió Europea que nosaltres volem pel futur és una Unió Europea que torni a posar els drets i el benestar al centre de les seves polítiques. Si no, la Unió Europea, com a projecte, entrarà en una greu crisi com ja està entrant en aquests moments. Per tant, pla de rescat social, amb diversos punts. Nosaltres tenim 5 propostes d'aquest pla de rescat que per nosaltres són prioritàries. Un pla de política d'inversió social, una directiva marc per implementar una renda garantida de ciutadania, que no defensem només nosaltres, sinó que defensa el mateix, com m'explicaré més endavant, Comitè Econòmic i Social Europeu. Legislació per garantir l'habitatge com un dret fonamental de la Unió Europea davant de la gravíssima crisi que pateix el nostre país en aquesta matèria. Una directiva per garantir els subministraments bàsics i acabar amb la pobresa energètica i una aliança contra la pobresa infantil que a nosaltres ens preocupa i ens preocupa molt. Primer bloc, una Europa social, més inversió social. Nosaltres necessitem promoure l'harmonització de la política social que ens permeti garantir els drets, l'aturada de les polítiques d'austeritat i el compromís de no aprovar cap més legislació amb conseqüències d'augment de la pobresa, l'exclusió i les desigualtats. Hem d'assumir en els paràmetres de convergència la despesa social dels estats membres de la Unió Europea en salut, en educació i protecció social per combatre la pobresa i les desigualtats. Necessitem un pla d'inversió social a llarg termini acompanyat d'una profunda reforma fiscal alternativa, més justa i més redistributiva. I entenem que la despesa social és inversió de present, però també de futur, ja que assegura la sostenibilitat del nostre sistema de llibertats, drets i benestar i genera ocupació. La cohesió social és en aquests moments la millor garantia per al present i per al futur com a societat. Cal situar, i nosaltres farem tot el possible perquè així sigui, Catalunya en els nivells de percentatge del PIB equiparables a la mitjana de la Unió Europea en matèria de despesa social. I, per tant, volem que hi hagi un gran pla de convergència d'indicadors socials a la Unió Europea. Creiem que és bàsic. De la mateixa manera que tenim plans de convergència i indicadors macroeconòmics, necessitem plans de convergència socials. I això vol dir que si tots ens fixem, com ens hem fixat en els darrers anys, un nivell d'inflació per tots i cadascun dels estats de la Unió Europea, ens hem de fixar uns mínims en matèria d'educació, de salut i de sanitat conjunts per tota la Unió Europea. I això són estàndards que ha de fixar en aquests moments, creiem, la Unió Europea. Per tant, política per una Europa social i pla d'inversió social. Renda garantida de ciutadania. Punt número 2.
La proposta de la renda garantida de ciutadania té com a finalitat donar resposta al que són necessitats bàsiques d'una gran part de la ciutadania, que amb independència de la seva situació social veuen com la manca de feina o de la llar els aboca a una situació d'exclusió econòmica que els condueix cap a la marginalitat. Escolteu, això és important perquè en aquests moments tenim un problema, que és que a molts aturats de llarga durada se'ls està acabant la prestació. I els rescats que ha operat la Troika a molts d'aquests països ha tingut també amb les retallades dels subsidis d'atur un dels seus principals objectius. I això està deixant ara mateix a massa gent tirada. I, per tant, una renda mínima d'escala europea que pugui finançar directament aquella gent que ho passa malament és per nosaltres una qüestió urgent i necessària. És per això que proposem l'elaboració d'aquesta directiva marc que estableixi un sistema de garantia d'ingressos i que ens permeti implantar aquesta renda garantida. Nosaltres, a més, com els deia, aquesta proposta està avalada per un dictamen del Consell Econòmic i Social Europeu, que és on estan representats els agents socials a escala europea, que es diu sobre renda mínima europea i indicadors de pobresa, i aquest dictamen reconeix que la pobresa constitueix una violació dels drets humans i que vèncer la pobresa és un desafiament europeu i per això recolza aquesta introducció d'una directiva que ampliï els règims de rendes mínimes i incrementi l'eficàcia. Punt número 3. Garantir l'habitatge com a dret fonamental de la Unió Europea i lluitar contra l'especulació immobiliària. Mireu, en aquests darrers 5 anys hem tingut la reforma de la directiva de crèdits hipotecaris. En Raül Romeva va lluitar moltíssim perquè la dació en pagament, que ha estat una de les grans batalles que hem tingut nosaltres en aquests darrers anys, fos legislació europea. No ens en vam sortir en aquest mandat. Vam aconseguir una cosa que no és menor, que és que la directiva de crèdits hipotecaris prohibís que la dació en pagament estigués prohibida a les legislacions nacionals, perquè hi havia algunes legislacions nacionals no només que no la feien obligatòria, és que la prohibien. Això avui a la Unió Europea no es pot fer. I això va ser gràcies a la feina parlamentària nostra al Parlament Europeu, però no n'hi ha prou. Necessitem que la directiva de crèdits hipotecaris en aquests moments estableixi la dació en pagament com una norma a escala europea, igual que la té als Estats Units, per exemple. I, per tant, aquesta serà una de les batalles principals que durem per garantir l'habitatge com a dret fonamental. I exigirem, i aquesta és la segona cosa que volia dir en aquesta matèria, el compliment de la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que va establir que molts dels contractes hipotecaris que s'havien fet en aquest país violaven la directiva de drets dels consumidors perquè tenien clàusules abusives. Espanya ha estat condemnada pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea a reformar la seva llei hipotecària i el PP encara no l'ha reformada, cosa que des del nostre punt de vista és il·legal i en qualsevol cas, si no ho fa, li demanarem a la Comissió Europea que iniciï un procediment d'infracció per estar vulnerant en aquests moments la legislació comunitària i això ho ha dit, no ho diu nosaltres, ho diu una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Per tant, habitatge. Punt número 3, i vaig avançant per no allargar-me, pobresa energètica. Nosaltres creiem que tothom ha de tenir garanties les necessitats bàsiques per una vida digna. L'aigua, la llum i el gas són necessitats per viure. Tallar-ne el subministrament a persones amb dificultats és injust i inhumà. I quan això es fa en ple hivern, quan la gent passa fred, arriba a uns nivells de despreci cap a la dignitat humana que no tenen vergonya, m'atreviria a dir. Nosaltres no podem permetre que hi hagi gent que no tingui accés als subministraments bàsics. I en aquest moment, un 17,9% de les llars d'Espanya i un 15% a Catalunya no tenen una temperatura suficientment càlida a l'hivern. I per tant demanarem aquesta nova directiva per tenir garanties les necessitats bàsiques per una vida digna. L'aigua, la llum i el gas són necessitats per viure i, per tant, una directiva europea ha de blindar-ne l'accés. I l'últim bloc que els volia tractar, abans d'acabar la meva ponència, és aquesta aliança contra la pobresa infantil que volem realitzar. En 5 anys, la pobresa infantil a Catalunya s'ha incrementat en quasi 12 punts percentuals. El 2008 era del 17,6, el 2012 és del 29,4. No estem parlant d'un país del tercer món, parlem de Catalunya. Una Catalunya on un de cada 3 nens i nenes al nostre país viu per sota el llindar de la pobresa. La situació és d'emergència social. Espanya és el segon país de la UE amb major índex de pobresa infantil, 29,9%, només superat per Romania. I des de fa uns anys, el nostre sostre de la pobresa és el d'un infant i hi ha més infants que es queden avui en dia enrere. Per tant, proposem establir una aliança per combatre la pobresa infantil que signifiqui la inversió del 2% del PIB a cada estat membre en matèria de suport a la infància i la família. Cap més nen a la Unió Europea passant gana. I jo crec que és una cosa que és un compromís que hauríem d'assumir totes i cadascuna de les formacions polítiques que ens presentem en aquestes eleccions. Mai més un nen passant gana en sòl europeu i jo crec que això ha de ser una prioritat també de la nostra acció política. I si em permeten, acabo fent una reflexió. Mirin, jo crec que va haver-hi una discussió
quan es va fer el Tractat de Roma l'any 57, sobre com realitzar el procés d'integració europea. Hi ha una part de l'esquerra, i particularment els socialistes francesos, van defensar que el principi republicà d'igualtat fos un principi articulador dels tractats i de l'arquitectura jurídica de la Unió Europea. Va haver-hi un altre enfoc, que va ser l'enfoc d'Spaak, que era un parlamentari, que ell deia que no, que era el lliure mercat el que faria que la Unió Europea avancés en el seu projecte d'integració. I això fa avui, per exemple, i els que són juristes en aquesta sala ho saben, que la igualtat en els tractats de la Unió Europea només s'estableix com a igualtat d'accés al mercat. Els ciutadans dintre de l'arquitectura jurídica de la Unió Europea som iguals en tant tenim igual accés al mercat de treball, tenim igual accés per fer negocis, tenim igual accés al mercat de compra-venta de lloguer, per exemple. Però no hi ha en l'arquitectura jurídica de la Unió Europea el principi d'igualtat com a principi articulador de la Unió Europea. Nosaltres volem que la igualtat torni a ser i estigui al centre de les polítiques i al centre com un principi ordenador de l'arquitectura jurídica de la Unió Europea. I això vol dir que a la Unió Europea hem de desenvolupar criteris i mecanismes de solidaritat entre els ciutadans. Perquè si la Unió Europea és una cosa, o havia aconseguit ser una cosa, i el somni europeu pel qual havíem lluitat molts, és que la Unió Europea era un espai on ningú es quedava tirat. El somni europeu era construir una societat on ningú es quedaria mai sol, on hi hauria una xarxa on ningú quedaria exclòs. I en aquests moments crec que la Unió Europea, si ha entrat en crisi, està deixant massa gent sola, massa gent tirada, i per això creiem que el futur de la Unió Europea passa per un gran pla de rescat social que torni a situar a les persones al centre de la seva acció política. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Ernest. Comencem el col·loqui. Tenim forces preguntes, per tant, intentarem formular-les gairebé totes i, en tot cas, et demano brevetat a les respostes per fer-te el màxim possible. Molt bé. Els hem anat agrupant. L'Amadeu Pons, de la Universitat de Barcelona, ens formula una bateria de preguntes. Diu, quin és el vostre parer sobre el repte polític d'acomodar dins de la Unió Europea noves formacions nacionals i estatals, com ara mateix Escòcia, el nostre país, i tal volta més endavant d'altres com Flandes, el Vèneto, el Piemont, el País Basco-Navarrès, el Friül o la mateixa Valònia. La Unió Europea present és en condicions d'assumir aquests desenvolupaments interns pacífics i que expressen la pluralitat interior europea i el caràcter democràtic de la mateixa construcció europea? És una de les primeres preguntes que fa. Com ho fem, això? Li vaig responent a mesura. Sí. No, jo crec que nosaltres sempre havíem reclamat l'Europa dels pobles, una Europa que no només estigués articulada a través dels estats, sinó que estigués articulada a través dels pobles. I havíem reclamat tradicionalment aquesta qüestió. Ara bé, ningú se li escapa que això per una gran part de la ciutadania de Catalunya, l'Europa dels pobles és insuficient. Hi ha molta gent que en aquests moments tindria ganes de que Catalunya es convertís en un estat. En qualsevol cas, la nostra posició sobre això és ben coneguda. Nosaltres volem que sigui la ciutadania de Catalunya la que lliurement triï què ha de ser Catalunya en el futur, i en qualsevol cas sobre la qüestió de l'ingrés o no ingrés a la Unió Europea, jo ho he explicat moltes vegades, és ben sabut que els tractats estableixen uns procediments d'ingrés, que són els que estableix els tractats, que s'han de complir uns procediments i uns criteris, però que evidentment aquesta és una qüestió política, i que serà en la política en la que serem capaços de que tot el que voti la ciutadania de Catalunya i la manera en què es vulgui inserir Catalunya en el futur, ja sigui en relació a l'Estat o la Unió Europea, es pugui fer dintre de la Unió Europea. Diu que si la Unió Europea no resol aquesta qüestió de les seves dinàmiques internes, sigui perquè no li és possible, sigui per la seva falta de voluntat política de fer-ho, en resulta una Europa políticament més forta o bé políticament més dèbil. I què convé a l'interès general dels europeus? Flexibilitat versus encarcarament dogmàtic, si s'hi veuran enfrontats. Jo soc un gran partidari de seguir amb el procés d'integració. Crec que en aquests moments, en un món globalitzat, necessitem seguir amb el procés d'integració a la Unió Europea. Però hem de ser conscients d'una cosa. No podem seguir amb el procés d'integració si no fem una profunda reforma democràtica de la Unió Europea. O sigui, més integració sense reforma democràtica no és una opció viable, perquè estarem construint una Unió Europea cada cop més allunyada dels ciutadans. Per tant, jo soc partidari d'aprofundir la integració en molts àmbits, en matèria fiscal per descomptat, en matèria social ho acabo d'explicar, però evidentment necessitem una profundíssima reforma democràtica i això vol dir principalment articular tota decisió de la Unió Europea al voltant del Parlament Europeu. Donar-li al Parlament Europeu la capacitat legislativa, per exemple, que ara no té, i és una de les reformes que nosaltres portem al programa.
Catalunya Ràdio pregunta si el procés sobiranista i qui l'impulsa generen odi, com diu la senyora Cospedal, i si creu que la campanya s'està embrutint. Miri, jo crec que el debat que estem tenint sobre el futur de Catalunya, la responsabilitat de la gent que estem a primera línia és fer un debat pausat, tranquil, defensar cadascú el seu. Evidentment, per nosaltres és inqüestionable que ha de passar per la celebració d'una consulta i jo defugiria aquest tipus de reflexions, la veritat. Europa Press pregunta què en pensa de l'anul·lació per part de la Junta Electoral Central del multireferèndum que havien convocat entitats pel 24 i 25 de maig. No comparteixo la decisió. Jo crec que si nosaltres estem en un moment en el qual volem decidir-ho tot, no només el futur de Catalunya, sinó volem la ciutadania reclama poder decidir sobre una multitud de qüestions com la defensa de la sanitat pública, l'accés als serveis bàsics, que són les qüestions que es plantejaven en aquest multireferèndum. I per tant, des d'aquest punt de vista, jo puc dir primer que no comparteixo la decisió i segon que jo aniré a votar igual. En Joan Batriu ens pregunta, li pregunta quin és el vostre parer sobre el repte polític d'intentar assolir una unitat, sigui orgànica o bé solament una coordinació d'actuacions entre les forces europees de l'esquerra democràtica per tal de modificar la direcció que ha pres fins ara la gestió econòmica i política de la Unió. Després formula 3 subpreguntes, en tot cas ja les farem. Jo crec que en aquests moments el repte principal que tenim l'esquerra per canviar el rumb de la Unió Europea és trencar la gran coalició que existeix en aquests moments entre socialdemòcrates i populars i que té blindada l'austeritat a escala europea. I he vist amb preocupació que la senyora Merkel ahir ja anunciés que està negociant i que té pràcticament pactada la gran coalició pel proper mandat. Nosaltres serem bel·ligerants contra aquesta gran coalició i denunciarem si ja hi ha plans i ja està fet l'acord per realitzar-la. I en qualsevol cas, la nostra responsabilitat serà amb el grup de l'Esquerra Unitària i amb el grup dels Verds, bastir una gran aliança al Parlament Europeu, un gran bloc, per impedir que aquesta gran coalició es repeteixi. En aquest context, es repregunta si és possible comptar amb les forces, les que queden de la socialdemocràcia, malgrat les seves crisis específiques a cada país de la Unió. Jo crec que la socialdemocràcia està entregada al programa de l'austeritat, a tot arreu, a la Unió Europea, perquè han tingut comissaris, molts comissaris que han aplicat i han estat partícips de la política austeritària, perquè Zapatero tots recordem el que va fer en el seu últim mandat i perquè, entre altres coses, avui tenim la visita a Barcelona del senyor Valls, que és el més gran retallador de la història de la Quarta i la Cinquena República Francesa. Per tant, francament, jo crec que amb aquesta socialdemocràcia és difícil pensar en construir una alternativa. Nosaltres, en aquesta qüestió que vostè planteja, li estem traslladant una pregunta a la socialdemocràcia. Per què vol els vots de l'esquerra la socialdemocràcia? Per guanyar la dreta o per pactar amb la dreta? I, malauradament, ara mateix estan reclamant els vots de l'esquerra per fer pactes amb la dreta. Diu, quin és ara, al vostre parer, l'obstacle més gran per una acció política europea que es proposi de manera ferma aquests objectius tradicionals de les esquerres i que actuï democràticament per tal d'assolir-los? No, jo plantejava aquesta qüestió de la necessitat que els dos grups alternatius del Parlament Europeu treballin junts, però també faré una altra reflexió. Jo crec que la socialdemocràcia, que durant 50 anys havia jugat un paper positiu i havia sigut el garant de l'eixamplament de drets, i jo crec que això ho hem de reconèixer totes les persones que militem a l'esquerra, hem de ser conscients que la socialdemocràcia ha dimitit d'aquestes funcions en els darrers 6 anys. Però també ens hem de fer una pregunta. Tenim ja l'instrument polític necessari, alternatiu, per la defensa d'aquests drets? Jo crec que encara està en construcció. Per tant, un dels reptes que nosaltres tenim els propers 5 anys, i jo hi vull dedicar temps políticament a aquesta qüestió, jo no només faré tasca parlamentària, que en faré molta, vull dedicar temps polític a bastir una nova força, un nou espai polític a escala europea que pugui fer el que la socialdemocràcia ha deixat de fer en aquests moments. Una pregunta menys amable, en Francesc Portella, Barcelona 2020, diu: podem tenir un altre camí, però no oblidi que sindicats propers a vostès estaven en els consells de bancs i caixes caiguts. Això provoca desconfiança i desafecció i vostès també en tenen culpa. Què en penseu? Què s'ha de canviar? Què s'ha de fer per canviar? Miri, amb això jo sóc el primer que reconeix que els sindicats no ho han fet tot bé i que, evidentment, han d'assumir les qüestions que hagin fet malament i, a més hi ha sindicats d'aquest país que estan fent processos importants per veure quines coses han fallat. Però jo no m'apuntaré en cap cas a aquesta campanya de desprestigi massiva de les forces d'organització del treball que s'està produint, perquè més enllà dels errors que s'hagin comès, que es depurin i que es facin el que s'hagin de realitzar, el sindicalisme a Europa és fonamental. La defensa organitzada del treball és fonamental. I al cap i a la fi, aquesta gran ofensiva que hi ha contra el sindicalisme és una ofensiva contra els drets de la gent. I, per tant, nosaltres defensarem que el sindicalisme segueixi tenint el paper que li pertoca, que és molt important a la Unió Europea.
En Xavier pregunta si el dret a la vivenda, afirma que el dret a la vivenda no s'ha respectat, per què no denuncien el Tribunal Constitucional? Diu l'article 47 de la Constitució, diu ben clarament que els poders públics han d'impedir l'especulació i diu si s'ha fet tot el que es podria fer i que s'ha fet tot el contrari des del decret Boyer del 85. Hi ha moltes coses que podríem dir al Constitucional, però com és ben sabut, nosaltres tenim dificultats d'accés al Constitucional perquè no tenim els diputats necessaris per portar moltes coses que ens agradaria portar al Constitucional. Però un cop dit això, jo crec que és important remarcar que en aquests moments Espanya, com he dit en la meva ponència, està incomplint una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que la condemnava perquè els contractes hipotecaris que s'havien fet fins ara vulneraven la directiva de drets dels consumidors perquè tenien clàusules que eren abusives. I per tant això obliga Espanya a canviar la llei hipotecària, encara no ho ha fet, malgrat que té una sentència que l'obliga a fer-ho, i per tant, com he dit, nosaltres demanarem, si no ho fa, a la Comissió Europea que iniciï un procés d'infracció. Dues preguntes de l'Anna Roca. La primera, una Europa basada en l'economia pot arribar mai a ser una Europa social? Jo crec que hem de pensar una mica en l'enfoc de la integració europea en els propers anys, no? Jo ara ho citava al final. Jo crec que és veritat que des del Tractat de Roma l'any 57 l'accés al mercat i la creació de mercats comuns ha estat el motor d'integració europea, però jo crec que ha arribat el moment, i per això també plantegem nosaltres una reforma dels tractats en profunditat, d'incorporar el que és el nucli d'una Constitució, d'un constitucionalisme social, que el tenim a moltes de les constitucions nacionals, a la Constitució antifeixista italiana de la postguerra, a la Constitució de la Cinquena República Francesa, un constitucionalisme social que hem de ser capaços de traslladar a l'arquitectura jurídica de la Unió Europea. Per tant, posar la igualtat al centre de l'arquitectura jurídica. L'Anna també pregunta com treballareu el tema de la llengua catalana, suposo que es refereix a l'oficialitat. Raül Romeva sempre diu que en aquests darrers 10 anys una de les seves grans frustracions ha sigut no poder utilitzar el català en el Parlament Europeu amb normalitat. Jo ho entenc i ho comparteixo i seguirem donant la batalla fins al final perquè aquesta qüestió es pugui fer realitat. I aquí haig de dir que si el català no és oficial al Parlament Europeu és perquè PP i PSOE ho bloquegen. Cadascú ha d'assumir les responsabilitats que li pertoquen amb aquesta qüestió. En Carles Vila diu, per evitar la societat dual, com avançar en una unió fiscal europea que eviti els paradisos fiscals? Jo crec que la construcció de la unió fiscal i sobretot d'un pressupost europeu digne d'aquest volum és un dels grans reptes dels propers 5 anys. Ho parlàvem ahir amb el professor Holland, una unió monetària sense un pressupost que l'acompanyi és una unió que no pot funcionar i per tant nosaltres necessitem avançar amb una proposta que és totalment realista, no ha estat en cap cas fora de lloc, avançar cap a un pressupost que sigui com a mínim el 5% del PIB. En aquests moments el pressupost de la Unió Europea és l'1% del PIB, que és més o menys 3 o 4 vegades el pressupost de la Generalitat. Per tant, avançar cap a un pressupost federal europeu és per nosaltres bàsic també per construir instruments i mecanismes de benestar a escala europea. En Joan Batriu pregunta quin és el vostre parer sobre el repte polític d'elaborar finalment una Constitució europea que sigui la nostra llei fonamental per damunt de totes les constitucions locals dels estats que composen l'actual Unió. Sí, nosaltres som partidaris de refer els tractats i obrir un procés constituent europeu, que li diem procés constituent però no seria una altra cosa que una reforma en profunditat dels tractats. Jo crec que l'arquitectura del Tractat de Lisboa ha quedat absolutament superada, entre altres coses perquè per fer els rescats que s'han fet a Grècia, aquests rescats que han funcionat de forma pèssima i que han enfonsat la vida de la gent, però per fer aquests rescats hem creat institucions al marge de l'arquitectura jurídica de la Unió Europea. Per exemple, el mecanisme europeu d'estabilitat financera, que és qui opera els rescats i qui deixa els diners dels rescats, és un engendre creat fora del marc jurídic de la Unió Europea i, per tant, fora de l'escrutini democràtic que contemplen els tractats, Parlament i Tribunal de Justícia. I, per tant, nosaltres necessitem, davant d'aquest, diguem-ne, Tractat de Lisboa, que ha quedat absolutament esmicolat, reiniciar de zero un procés constituent per un nou tractat que nosaltres volem, evidentment, que es faci amb una convenció i de forma participativa, i som favorables. Repregunta que quines forces polítiques, quins grups de pressió, quins poders fàctics no hi estan interessats o hi estan en contra que s'elabori finalment una Constitució per tots els europeus i per quins motius? Jo crec que hi ha un procés en marxa en el procés d'integració europea, que és que hem retornat a el que es diu en jerga comunitària a l'intergovernamentalisme més ferotge, amb una marginació del paper de la Comissió Europea i del Parlament i amb una recuperació del poder del Consell i sobretot dels estats forts del Consell, amb aquesta dinàmica una mica perversa de que els estats creditors dominen sobre els deutors ara mateix i prenen les grans decisions. I a mi em fa por que el govern federal alemany en els propers 5 anys vulgui fer una reforma dels tractats
però molt centrada en legalitzar la situació actual. Jo crec que el principal enemic en aquests moments d'una Constitució social democràtica de la ciutadania europea són les dretes que ens governen i els grans estats creditors governats per la dreta en aquests moments. Això suposo que demana l'opinió, diguéssim, de partit, en el sentit de dir paga la pena intentar aquest objectiu de democràcia política? Sí, és clar. Entre altres coses perquè l'altre dia també ho dèiem en una conferència que vam fer amb companys i companyes d'Iniciativa i Esquerra Unida, l'alternativa econòmica només serà possible si recuperem el control democràtic del govern de l'economia. En aquests moments el problema és que les opcions de política econòmica que s'estan prenent es prenen amb un segrest de les pròpies estructures democràtiques i amb un segrest parlamentari, m'atreviria a dir en molts casos. I per tant, recuperar la democràcia ciutadana, el parlamentarisme sobre l'economia és un dels grans reptes per construir l'alternativa econòmica. I la darrera diu, ara que hi ha el debat de si dins o fora de la Unió Europea, si per vosaltres seguir dins de la Unió Europea és innegociable, o si aquesta Europa de l'austeritat no canvia, arribarà un dia en el que direu, doncs potser fora no fa tanta fred. Aquí hi ha dues actituds davant de la gravíssima crisi de la Unió Europea que s'adopten habitualment. Un, a mi m'agrada dir de forma una mica col·loquial, si m'ho permeten, un cert europeisme papanates, que accepta tot el que ve de la Unió Europea de forma crítica. Jo defujo aquest tipus d'europeisme. Entre altres coses perquè aquest europeisme fa mal a la Unió Europea i fa mal al projecte europeu, perquè davant de la desafecció que hi ha ara mateix amb el projecte europeu, el pitjor que podem fer és pensar que tot funciona bé i que tot el que es fa és correcte. I hi ha una segona actitud que jo també defujo, que és l'eurofòbia. Dir que davant d'això el projecte europeu no té cap sentit i que per tant hem de trencar amb tot i replegar-nos a casa i recuperar els vells estat-nació. Jo defujo de les dues actituds. A mi m'agrada, com diu Barbara Spinelli, la filla del Piero Spinelli, a mi m'agrada definir-me en aquests moments com un euroinsubordinat. Algú que vol canviar profundament la Unió Europea perquè l'actual no li agrada, però que sap que en el món globalitzat actual la batalla contra el capitalisme financer internacional es dona amb una Unió Europea democràtica i amb un poder públic lo suficientment fort per governar-la. I això vol dir reformar la Unió Europea de dalt a baix. Deia que era l'última, però era la penúltima. Molt bé. De tots els partits pro consulta, em diuen Iniciativa per Catalunya seria almenys, diguem-ne, independentista. En canvi, són els únics que han aconseguit que el seu candidat, la seva candidata, en aquest cas a presidir la comissió, es pronunciï sobre el dret a decidir. Creu que és necessari que la resta de candidats també ho facin? A mi m'encantaria. Jo crec que seria molt important que en aquests moments totes i cadascuna de les famílies polítiques dels partits que defensem la consulta es mullessin per la consulta, i haig de dir que l'única que ho ha fet amb claretat fins ara ha sigut Ska Keller. Convergència i Unió té 2 candidats a presidir la Comissió Europea. El d'Unió és el senyor Junckers, que s'ha alineat absolutament amb les tesis de Mariano Rajoy sobre aquesta qüestió. L'altre és el senyor Verhofstadt, el liberal, que ha sigut ambigu, diguem-ne, i Esquerra Republicana no té candidat a presidir la Comissió Europea perquè la seva família política és una família política amb una amalgama de petits partits sense gaire pes a la Unió Europea. Per tant, jo estic molt content que l'Ska Keller hagi sigut fins ara l'única que s'ha mullat a favor del dret a decidir dels catalans, però evidentment jo crec que encara queden 2 dies de campanya, jo interpel·lo els altres partits perquè d'aquí a que acabi la campanya els que encara no ho han fet ho facin també. Molt bé, doncs tanca l'acte. Gràcies, Ernest. Gràcies per sotmetre d'aquestes preguntes. Tanca l'acte en Xavier Canyadó, que és el director comercial de Banca Minorista Catalunya. Endavant, Xavier. Tan sols en nom dels patrocinadors, agrair la presentació de la senyora Subirats i la presència del candidat Ernest Urtasun. Molta sort. I a tots vostès, gràcies per la seva presència. Els esperem properament. Molt agraïts.